Madrid i Catalunya, amics per sempre, han acordat aquests dies un nou pacte comercial per transportar aigua des de la desalinitzadora de Sagunt. Un vaixell diari carregat amb 20.000 metres cúbics, 20 milions de litres, produïts a partir d'una gran quantitat d'energia. Fuel per al transport i bon petroli per l'osmosi. Tot molt ecològic. L'argument d'aquest grup de teatre que governa Catalunya és que el primer és garantir l'aigua per tothom. I ens preguntem dues coses. Una, què vol dir tothom? I dues, se'ls podria rescindir el contracte com fan amb els seus treballadors? La novel·la de restriccions i repartiment de culpes als més febles continua. I mentrestant, les plantes d'envasament d'aigua mineral, per exemple, capten del Montseny 4 milions de litres diaris, xifra que ha crescut en progressiu i sense frena els darrers anys i que suposa pel total de Catalunya l'extracció des dels aqüífers de 2 hectòmetres cúbics anuals, a part de la contaminació per plàstics, que és un altre tema. Però més usos, que en cas d'estar regulats evitarien certs invents i bajanades. De 300 a 600 litres diaris als hotels de 3 a 5 estrelles, 700 litres per persona i dia a les segones residències, entre 90 i 100 litres l'any per cada creuerista. I atenció, 7,9 hectòmetres cúbics anuals per regar els camps de golf, més del que transportaria aquest vaixell heroic i salvador que ha de venir des de Sagunt ja cada dia a partir del mes de juny. Si voleu més dades del desastre, ompliu el formulari, us enviarem l'informe. Un cop més, com podeu veure i referent a la sequera, potser tot no és culpa nostra.